Aquesta iniciativa d'avui neix de la col·laboració que mantenim entre l'ONCE i la Sagrada Família per tal que l'accés a la cultura sigui inclusiva. I a més, també té com a motiu que avui celebrem el Dia Internacional de les Persones amb Sordceguesa per tal de visibilitzar les seves capacitats i les seves necessitats. Nosaltres estem treballant molts projectes per fer la Basílica accessible i inclusiva des de fa molts anys. Un exemple és aquesta torre que veieu aquí al darrere, que és la Torre de la Mare de Déu, i que en col·laboració amb la Fundació ONCE vam fer aquesta torre perquè els cecs poguessin entendre com era la Torre de la Mare de Déu, perquè si no, no tenien manera d'explicar-la, però sobretot de sentir-la. Nosaltres a la Basílica tenim espais que es poden tocar, que es poden percebre, les portes de bronze, els animals, les lletres que hi ha a la façana de Passió. Tots aquests elements permeten copsar i entendre i sentir la Basílica de la Sagrada Família en primera persona. La primera sensació ha sigut emoció, una emoció però molt forta, un sentiment fins i tot poder arribar a plorar. És algo tan gran que no es pot agafar, per dir-ho d'alguna manera, no? I després amb les explicacions de que tot té un perquè i tot està pensat perquè hi hagi una comunió amb el que és l'Església i la naturalesa. I això m'ha emocionat molt, m'ha impactat molt. Les persones sordcegues no hi veuen i no hi senten, i l'única manera que tenen de connectar-se, de conèixer el món, és fer-ho amb les mans. Jo vull recordar una frase de l'Antoni Gaudí que hem rellegit alguna vegada, que deia que amb il·lusió i amb la tècnica adequada a la vida gairebé es pot construir tot. I avui la Sagrada Família ha construït una visita inclusiva, una visita igualitària per a les persones amb sordceguesa i la resta de la ciutadania.